Words. Words matter. We choose them to convey our reality, to express our innermost fears and our deepest hopes. As a journalist, I have used thousands, maybe millions of words. But the ones I attach to the things I care about are the ones that really matter. For example, how could I express what the Mediterranean Sea and its people means to me? Sometimes words can be elusive, so they are hidden in plain sight out there, waiting to be found. This is Catalonia's Mediterranean shore, where soil meets water. Every bay, beach, pier, hill, and path has shaped this land's history. Fishing has been here for centuries, and it walks with determination towards the future. Som a Roses, que ja des de l'època dels grecs és un dels ports més destacats i importants pesquers de la Mediterrània. Quins han estat els principals canvis de les darreres dècades, els més significatius? Doncs mira, com molt bé deies, un dels principals ports, perquè era l'entrada, diguéssim, a la península Ibèrica per la Mediterrània, no? I tal era així que era un port important, doncs que el poble va néixer cara al pescador. Quan dic cara al pescador vull dir que el motor més important que hi havia en aquells moments era la pesca. Després va venir l'evolució del turisme i tal, però, i malauradament, avui tinc que dir que a partir dels anys 70 i escaig doncs va haver-hi una sobreexplotació, probablement, dels caladors, no van fer totes les coses tan ben fetes com pensàvem i vam tenir una davallada important de flota, no? Quan dic de flota vull dir d'embarcacions, un port com Roses. I això pots extrapolar a tota la costa catalana. Probablement hem perdut el 50% de la flota, Com a sector, aquesta realitat de manca de captures és una de les raons principals per la qual adopteu l'estratègia dels GALP? Bueno, és un dels motius perquè prenem uns GALP, no? Perquè vam creure amb els GALP. El GALP és un motor econòmic molt important pel nostre territori. I això és el que ens permet poder fer accions tant a nivell de pesca com a nivell de territori, jo diria, no? On la gent del territori, que és qui més coneix les mancances, doncs pot ajudar i focalitzar aquests fons per tal de dinamitzar el territori que dèiem. I juguen moltes peces diferents, és a dir, que és molta part de l'economia local que mou aquest tipus de GALP. Sí, totalment, perquè aquí en el GALP, des de la flota pesquera, indústries pesqueres, indústries de serveis nàutics, ajuntaments, sí, això engloba un projecte molt gran i malauradament no podem donar ajuts a tothom, no? Perquè hi ha molts projectes i molt interessants. Però, esclar, també els fons són els que són. Doncs què fem? Prioritzem les necessitats, que això és el bo que té els GALP, no? Que ens donen la potestat de poder prioritzar, o sigui, que no ens ho diu ningú de fora, sinó que diu, senyors del territori, on vostès creguin que això s'ha de dinamitzar, poden fer-ho. Roses ha implementat un pla de recuperació de la població del lluç que és pioner a la Mediterrània. Quins han estat els seus resultats i com funciona? Doncs, com molt bé dius, nosaltres fa 8 anys i escaig vam detectar que en un dels caladors més importants per la flota d'arrossegament del port de Roses vam detectar que hi havia molt eliminatge de lluç i realment era una tonteria pescar això, no? Vam començar a emprendre accions. Com et pots imaginar, els primers dies la gent no hi creia massa, però van començar a no anar a pescar en aquest calador durant 15 dies, un mes, 2 mesos, i això ha degenerat en 9 anys. Pràcticament 9 anys que ho tenim tancat. I heu notat que s'ha recuperat la població? Amb mides o...? Sí, amb mides i amb tot. Aquest treball s'ha aprofundit més en el sistema de cogovernança que s'ha instal·lat a Catalunya, en el qual treballen de costat científics, activistes, govern i pescadors. Això és ideal. Hem après que tots sabem el que sabem,
Però si som capaços de ficar-ho tots a sobre la taula i poder aprofitar les experiències de tot, jo personalment, i crec que puc parlar per tot el nostre col·lectiu, aquesta és la línia a seguir, no? Què és el que fa la taula de cogestió? Que tots ho puguem ficar a sobre la taula. Escolta, les experiències són brutals. De fet, ja ho estem veient. Al final, tots buguem, que diem nosaltres, pel territori, no? Per tenir un bon motor econòmic. Per tant, fortir les comunitats locals pesqueres, perquè són un element de valor, no?, per al territori. Bueno, és que jo no podria concebre, no podria pensar un poble com Roses, un poble com Llançà, un poble com la Ràpita, que no tinguessin el sector pesquer. Jo, personalment, crec que perdrien el seu encant. El patrimoni històric que tenim, històric, culinari, un munt de vivències, jo penso que això no es pot perdre. No serien els pobles, no serien iguals. True, they are other shores and even bigger seas, but for us, this sea is unique. It brings us life and has always been a way of living. Quin és l'estat de les pesqueres catalanes? Té garanties de sostenibilitat el recurs? Ara mateix, la majoria de les poblacions estan en estat de sobreexplotació. Algunes d'elles estan en un estat més delicat que altres. Per exemple, el lluç i l'escamarlà estan en un estat bastant greu de sobreexplotació. D'altres no tant, com la gamba vermella. I algunes sembla que comencen a tenir algun signe de recuperació, com el moll de fang. Però, en general, calen mesures per poder portar les pesqueres a la sostenibilitat. Quin és l'efecte que tindrà sobre els caladors la implementació de la reducció de l'esforç pesquer dels dies de pesca que proposa la Comissió Europea pel 2021? Serà suficient? Ara mateix ja s'està aplicant aquesta reducció de dies de pesca. Ja s'ha passat de 200 i alguna dies de pesca que es feia fa un temps. Ara mateix estan sortint les barques al voltant de 170 dies l'any. Si s'apliqués totalment aquesta previsió de multianual plan de la Unió Europea, haurien d'arribar fins a 120 dies de pesca a l'any. Això suposaria que ja no seria econòmicament viable les pesqueres pels pescadors. Així doncs, des del seu punt de vista, quina seria la millor mesura a implementar per recuperar els caladors? La sobreexplotació no afecta solament a les poblacions dels peixos de Catalunya, sinó que afecta a tota la conca del Mediterrani occidental. Llavors, amb això estem alineats amb els científics d'altres països per poder complementar amb altres mesures de gestió. Aquesta mesura de reducció de dies de pesca ja està ben implementada i ara caldria afegir altres mesures que incrementin la selectivitat de les xarxes, incrementant la llum de malla de les mateixes per evitar la captura de juvenils, que ara mateix encara es dona en les pesqueries. I també estem treballant per crear, juntament amb els pescadors, en col·laboració amb ells, per poder crear zones de reserva pesquera per protegir els hàbitats i que així es puguin recuperar-se les poblacions. And this is it, the Mediterranean Sea. Unfortunately, not everything looks bright and shiny. There is a huge menace looming over the oceans and seas around the world, and we must be aware of it. We could say the Mediterranean Sea is one of the most impacted seas in the world because it has lots of big impacts from urbanism, from pollution, from climate change, and biodiversity and fish stocks are receiving all these impacts are very degraded. So we see very positive any moves, political moves from the European Union to conserve fish stocks, to conserve biodiversity through the management plan of demersal stocks, and also through Natura 2000 network and improving all these management plans to restore habitats, vulnerable species, and management in this direction. Have you noticed changes in the mentality of the fishing sector with respect to sustainability in recent years?
We couldn't generalize, but yes, we have seen a change of behavior. We see many fishermen getting more involved in the decision taking through co-management, for example, mostly in small-scale fisheries in Catalonia, and getting more involved with scientists to find solutions, getting more involved with NGOs to find solutions to address fisheries sustainability. And what we cannot do is probably to put all these measures at the same time, because we won't be able to see if the management plans or the specific technical measures that we put it in place will be effective or not. What we're seeing is the fish stocks are depleted. We are fishing too much. Fishing mortality is very high. And what we have to do is reduce this mortality. And we have many special measures to reduce this mortality. No matter if it's fishing days, if it's improvement in selectivity, if it's designing closures for fishing, the combination of this is done in a right way. If they're not being effective, we need to readapt, trying to minimize the socioeconomic impact on the fishing sector and getting to know that we're moving in the right direction. What role does the viability of Catalan fishing ports play in the climate crisis? So what we need to do from the fishing sector or from the fishing management, we need to define clearly climate change objectives and adapt management to this climate change changes or impacts. This is in order to secure the fishing sector. The traditional aspects of the fishing sector, all the value that we have, cultural value that we have from fishing ports in Catalonia, to secure the continued fishing in the future for future generations and the local consumption and quality local consumption for Catalonia and for the rest of the Mediterranean countries. Scientists, fishermen, NGOs, all are coming together, cooperating in an ongoing effort to ensure a sustainable future. Catalonia has adopted a unique governance model for fisheries management at the level of Europe, which has to do with co-management. In our systems, we have a decentralized system, a decentralized network of co-management committees at local level, where representatives from the administration, from fishers, from scientists, and from NGOs, they all take together decisions on an equal footing system. This means that they are all peers, they are all at the same level in these committees. And this really works. It works really well because everybody trusts the others and trusts the system and trusts the decisions they have co-adopted. Getting fully implied into the solutions means that there is a higher commitment from all the actors regarding the recovery of stocks. And this means that our fishermen, for example, they are eager, they are very proactive when it comes to propose, to put on the table innovative measures, for example, increasing the mesh size of fishing years, so increasing the selectivity of fishing, closed seasons or closed areas for our fisheries. What could be the impact of cutting down days of fishing trips in reducing fishing effort for the sector? Well, it's important to bear in mind that in the last 15 years, our fishing fleet in Catalonia has reduced by half. Every vessel, every boat right now that stays at sea is precious for us. So now what we need is a more intelligent approach. I mean, it's not about reducing fishing effort, but combining this limitation of fishing effort with other measures, improving the way we fish. For example, our fishermen, they have just proposed closing 400 square kilometers of marine areas in order to promote the recovery of our stocks. So this is the way forward. We cannot rush. It's not about getting to the sustainable level in 3 years' time if the toll to pay for that is that our fleet is going to disappear. We need to be more intelligent. So actually we are 30 years late in this multi-annual plan.
We desperately needed this management plan already 20 years ago, 30 years ago. It's time to find the right words that articulate what the sea means to me. It's time to realize the words shared by people who care for it. Necessitem temps per sobreviure, precisament perquè som un dels pilars més importants de l'economia blaua, som uns gestors importantíssims, penso que del mar, perquè considero que si no hi haguessin els pescadors no tindríem aquesta Mediterrània. Necessitem més temps justament perquè aquestes mesures sobre les poblacions necessiten aquest temps d'aplicació. Necessitem 1 o 2 anys per poder veure aquests efectes. Però si apliquem totes aquestes mesures conjuntament creiem que anem pel bon camí. Well, more time. Firstly, fishing sector hasn't taken any measures for many decades. So from WWF, we consider the fishing sector, fishing administrations need to take action now. It's very simple. Actually, we need more time to be sure that the moment our fish stocks recover, there is still a fleet out there to fish the fish. We fully agree with the European multi-annual plan, but we understand that it has to be implemented more gradually for the sake of our fishing industry. Words matter. And when I think about the Mediterranean Sea and the many life around it, one word comes to mind. It's the place where we belong and we want to return to. It's just and simply home.